Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Compte arrere per a iniciar el projecte del pavelló universitari Gandhi Arena. El barranc de Beniopa comptarà amb un nou pont enfront del carrer Muntanya. Comença la venda de cadires per a la processó del Sant Soterrament de Gandia. Compte arrere per a iniciar el projecte del pavelló universitari Gandia Arena, l'espai multiusos destinat a activitats esportives, d'oci i que també comptarà amb una zona per a innovació i investigació del campus de Gandia, inicia el camí de la licitació. Una inversió total de 7,5 milions i que és possible gràcies a la unió de tres administracions que s'han implicat en este projecte de ciutat. D'eixa manera, l'aportació de la Generalitat Valenciana serà de més de 3 milions, mentre que l'esforç inversor de la Diputació de València fregarà els 2 milions i 2,7 seran a càrrec del Consistori de Gandia. Serà en un terreny de 6.400 metres quadrats al costat de l'entrada de la platja de Gandia i comptarà amb dos pistes divisibles, així com tres sales polivalents, vestidors i unes dependències annexes. Es tracta d'un recinte que, com ha explicat l'alcalde José Manuel Prieto, cobrirà les necessitats de la ciutat i que està obert a tota mena d'esdeveniments. Un Gandia Arena que arriba com a motor econòmic per al sector turístic amb capacitat dinamitzadora per a desestacionalitzar la platja fora de la temporada alta, perquè gràcies a la capacitat de 3.000 espectadors podrà acollir competicions nacionals i internacionals. Estem convençuts que és un gran espai d'oportunitats per a l'esport, per al turisme i també per a la investigació i la innovació, perquè podrem albergar com a ciutat, per fi, competicions esportives referents d'àmbit nacional i internacional amb l'impacte positiu, econòmic i social que comporta per a la platja i per a la ciutat i la projecció, sense dubte, de referència que suposa per a la platja de Gandia tindre una infraestructura que tot l'any pot pensar en esdeveniments de tot tipus, però molt singularment d'esports, i que projecta una ampliació de les capacitats de zones esportives. La regidora d'Esports, Lídia Morant, ha assenyalat que el Gandia Arena, a més d'acollir la celebració de campionats, servirà per a dotar els clubs esportius de la ciutat de més i millors instal·lacions. Però serà un pavelló universitari que cobrirà la demanda de les entitats i que, a més, facilitarà un espai perquè l'Ajuntament pugui escometre la reforma de les actuals instal·lacions. Per part seua, l'edil de gestió del territori, Alicia Izquierdo, ha recordat els valors de sostenibilitat i eficiència energètica amb els quals naix el Gandia Arena, mentre que el regidor de Turisme i diputat d'Hisenda, Vicent Mascarell, ha destacat que es tracta de la major inversió pública feta a la platja des de la construcció del campus i ha avançat que no serà l'únic compromís de l'ens provincial amb aquest pavelló. Tenim diversos clubs d'arts marcials com taekwondo, com kendo, kickboxing, tenim moltíssims clubs que gasten aquest tipus d'instal·lació que veuran molt millorada la seva activitat, que podran créixer i que podran tindre més espais per a dur a terme la seva activitat esportiva. La marca de la sostenibilitat i de la gestió territorial i el respecte mediambiental és una marca d'este govern. L'hem portada en tots i cadascun dels seus projectes i aquest edifici no podia ser d'una altra manera. Segur que no serà l'única aportació i que anem a veure com a mesura que vagi a l'obra la Diputació se comprometrà econòmicament més en aquesta infraestructura vital. Escoltar els veïns de Beniopa per a conèixer les seues propostes per a revitalitzar aquest barri de Gandia està donant els seus fruits. Gràcies al procés de Participa Beniopa estan sorgint nous projectes que donaran una nova fisonomia i vitalitat al districte. Fruit d'aquest procés veïnal participatiu, l'Ajuntament de Gandia planifica també la construcció d'un nou pont sobre el barranc de Beniopa, un pont que se situarà just enfront del carrer Muntanya i el futur centre integral de formació professional. A més, gràcies a la nova obertura d'aquest carrer fins al barranc, es crearia un nou camí d'accés cap a la zona de la Banyosa. Que una de les qüestions principals que ha eixit en aquests tallers i que també tenien pensada els tècnics d'urbanisme de sempre és fer eixos transversals.
fer aquests transversals, que connectaren Beniopa d'una part, de la part de la muntanya a la part del barranc, mitjançant carrers, i això s'està en ment amb l'adquisició de certes vivendes. Unes altres de les propostes que han sorgit des dels veïns i que quedaran de moment pendents d'estudi, però que és molt possible que s'acaben duent a terme, és l'adquisició d'un immoble per part de l'Ajuntament en el carrer del Mig, que permetria obrir un nou carrer entre la plaça de l'Església i el barranc, o l'habilitació d'una àrea camper per autocaravanes. El president de la Junta de Districte de Beniopa, Nacho Arnau, s'ha mostrat molt satisfet amb el resultat d'aquest procés participatiu. La veritat és que jo estava preocupat en que Beniopa no responguera i ha respost, no? Gandia té mancança d'una zona de camper o d'autocaravanes, sí. En veritat, no la tenim així a Gandia, i crec que podria ser molt bona idea per a Beniopa, n'hi ha uns solars per allí, sí. Que són idees per a instal·lar aquesta zona d'autocaravanes, no? Un altre dels projectes que quedaran pendents és la renaturalització del carrer del Mig, habilitant un paviment de plataforma única, continuant l'aspecte actual de la plaça Major. Igualment, es vol revitalitzar la zona de la Banyosa i obrir una senda al castell del Bairén o crear una nova passarel·la en el barranc enfront del carrer 9 d'octubre. El pabelló del Gandia Arena no és l'única inversió en matèria esportiva que projecta el govern local en este final de legislatura. I és que a compte del romanent de tesoreria, que podrien definir com els estalvis de l'Ajuntament corresponents al passat exercici pressupostari, es va posar en marxa actuacions com la finalització del nou trinquet municipal, eixe mateix edifici que va entrar en via morta a l'arribar la seva construcció a Xusgats. En total es dedicaran en un primer terme 150.000 euros per a reprendre els treballs de conclusió del complex esportiu vinculat a la pilota valenciana, com ha indicat el regidor d'Hisenda de Gandia, Salvador Gregori. El socialista dona compte d'aquest assunt, a més d'altres inversions que aniran a càrrec també del romanent, com és el futur Museu de la Setmana Santa, finalització de la Ronda de l'Anella Verda, instal·lació de plaques solars en edificis públics, execució d'obres del Centre Social de Kentucky i Venècia, o dotar d'una plataforma de Smart City per a integrar els sistemes informàtics del consistori. Nosaltres anem així a fer una sèrie d'inversions molt importants, pues, com per exemple lo de les plaques solars, les obres del Centre Social de Venècia, Kentucky, Joan Climent, restauració de la Capella d'Assumpció, adquisició del Museu de Setmana Santa, compra de terrenys de la Marjal, Ronda Anella Verda, instal·lacions esportives, la seu col·legiata, les obres del trinquet, per fi reprendrem les obres del trinquet una vegada els jutges, la justícia ens ha donat la raó del desfet que va fer el Partit Popular, que quasi vam estar a punt de tirar el trinquet, per ordre judicial, no per capritxo, per ordre judicial, 150.000. En això es finalitza el trinquet. Això és el que ens han demanat de moment. Així ho ha avançat Salvador Gregori a Telesafor i Ràdio Gandia Ser en el programa L'Anàlisi, un espai de debat en el que, a més, el representant del PP, el regidor Vicent Gregori, ha explicat que aquestes noves inversions del romanent procedeixen realment d'una part del pressupost municipal que no es va arribar a executar l'any passat. Per la seva part, la regidora de gestió responsable del territori, Elisa Izquierdo, també ha desglossat les actuacions que van executar a càrrec del romanent i que corresponen a les àrees de les que ella mateixa és la titular. Pareix que van passant els anys i no la rematem, pues, perquè com sempre anem fent entre tallers d'ocupació, una cosa d'ací, una cosa d'allà, i per tant jo crec que una aposta de posar mig milió d'euros per acabar definitivament el projecte de l'Anella Verda, que sabeu que són eixes vies de connexió urbanes, periurbanes. Clar, si tu poses un milió d'euros en el paper, en el pressupost, però a l'hora de la veritat sols executes 300.000 euros, tindràs 700.000 euros que no has executat, i aquests 700.000 euros a l'any següent se col·loquen en el remanent de tesoreria. No has estalviat 700.000 euros, has deixat d'invertir 700.000 euros dins de millorar les instal·lacions esportives de la ciutat. El Partit Popular de Gandia segueix amb més presentacions. En aquest cas, avui ha sigut el torn de dos dones del Grau, que seran les números 7 i 12 de la candidatura liderada per Juan Carlos Moragues. Són Aina Borredà i Rosabel Borrull, dues dones graueres, joves i ambició de futur, com les ha descrit el candidat popular a l'alcaldia. Un acte de presentació pública que s'ha celebrat en el Port de Gandia per a deixar clara l'aposta del Partit Popular pel Grau. Juan Carlos Moragues ha posat en valor el potencial del barri marítim i ha assenyalat que existeixen moltes mancances en este districte. Per este motiu, diu, estarà molt present en les seues polítiques. Però crec que és una aposta per part del Partit Popular pel Grau de Gandia, per les dones, pel futur, per la joventut i per fer un projecte
ambiciós on el grau siga centre i tinga protagonisme en les nostres polítiques. Aina Borredà serà la número 7 i Rosabel Borrull anirà en el lloc 12. Les dues han destacat la seva essència grauera perquè han nascut i crescut en aquest barri on encara viuen. De la mateixa manera han recordat la importància de les xicotetes coses per a revitalitzar el grau i han enaltit el projecte del PP per a aquest districte. Penso que és molt important totes les propostes que aporta Juan Carlos. No sols els grans projectes, com comentàvem, sinó també és important fixar-nos en els xicotes detalls. No? Tenim un grau ple d'oportunitats i els que vivim així sabem que el tenim i el sentim. I tenim que aprofitar-lo i treure-li tot el que puguem. El projecte de Juan Carlos ho farà. Avui ha començat la venda de cadires per a la processó del Sant Soterrament del Divendres Sant de Gandia. La venda de cadires es realitzarà en la caseta instal·lada en el passeig de les Xesmanies enfront de la Casa de la Cultura. Els preus són de 8 euros per a les cadires situades en la carrer Sant Francesc de Borja i Rausell i de 6 euros per a la resta del recorregut de la processó. L'horari de venda és des d'avui fins al dissabte 1 d'abril, d'11 a 13 hores al matí i de 17 a 20 hores a la vesprada. El diumenge 2 d'abril, sols al matí, d'11 a 13 hores. I la setmana vinent, del dilluns 3 al dijous 6, només a la vesprada, de 17 a 20-30 hores. El mateix dia de la processó podran adquirir les cadires disponibles tant al matí com a la vesprada. La nova túnica ja beneïda de la imatge de la germandat Nuestro Padre Jesús Nazareno s'estrenarà dijous sant. Com ja els vam contar en el seu moment, una túnica de color morat brodada amb fil de plata. És la quarta túnica que consta en la història de la germandat i per fi i serà en processó per primera vegada ese dijous sant. Però esta nova túnica no substituirà a l'actual, amb la qual i serà en processó el Nazareno el dia abans, dimecres sant, en un moment especial per a la germandat, com és la processó de les Tres Caigudes, oberta a qualsevol persona que desitge participar. Nosotros hacemos un trido que es lunes, martes y miércoles santo. El miércoles santo, después de este trido, pues hacemos lo que es la procesión de las Tres Caídas, con la particularidad de que es abierto a todo el público porque no vamos vestidos de cofrades. Entonces, una vez acaba la celebración eucarística, pues hacemos esta procesión. Gandia torna a celebrar un any més la plaça del llibre. La tercera edició d'aquest esdeveniment literari, cultural, educatiu i didàctic tindrà lloc demà dijous 30 de març fins al 2 d'abril en la plaça Jaume I. En total estan programades 35 activitats, 10 d'elles presentacions de llibres. La plaça del llibre suposa la consolidació de Gandia com a punt de referència del mercat editorial i de la literatura en valencià. La programació, a més, es situa junt a la Biblioteca Central de Gandia. Amb aquesta activitat, Gandia es situa al nivell de Castelló, València i Alacant com a capital literària. Un event com és la plaça del llibre, en el que bueno, pues la festa i l'activitat gira al voltant del llibre, dels escriptors, de la literatura i, en aquest cas, de forma especial, la literatura i els llibres en la nostra llengua. I aquesta és la tercera edició que celebrarem a la ciutat de Gandia. És un punt de trobada imprescindible per a aquelles persones que estimen la literatura i sobretot un punt de trobada cultural. Aquesta plaça el que contindrà en aquests dies que podrem veure serà presentacions en exclusiva, inicials, tindrem el que seria contacontes, tindrem espai musical, show cooking, tota una sèrie d'esdeveniments. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.